Jo deia que estàvem pendents del Congrés dels Diputats. Avui, teòricament, s'hi ha de votar, previsiblement s'hi ha de votar aquesta proposició de llei contra el terrorisme jihadista. Saben que és fruit d'aquell pacte que van signar Mariano Rajoy i Pedro Sánchez. És cert que en el tràmit tothom hi ha introduït esmenes, els propis socialistes i populars. Sembla que s'han tirat enrere en aquella part en què deia que qualsevol acte que subvertís l'ordre constitucional podia ser considerat terrorisme. Recordem que aquest trosset, entre altres, va ser el que va motivar aquella crisi de votació diferent entre Convergència Democràtica i Unió Democràtica. Per tant, una de les incògnites avui és saber com i què votarà Convergència i Unió en aquest tràmit. I a banda d'això, ahir al Congrés, per no moure'ns tampoc del Congrés, finalment es va desencallar i sembla que es va acabar el debat sobre la polèmica reforma de la llei de l'avortament. Ho dic perquè són dues qüestions que afecten, a més, els dos grans partits espanyols, i el que havia de ser una reforma molt substancial, que li va costar el càrrec al ministre Gallardón, que va quedar clar que no tenia ni el consens del seu propi partit, ha quedat en res, en una mini-reforma que tampoc ha fet content ningú, perquè sembla que els sectors, en fi, del Partit Popular que volien la reforma més grossa els hi sembla una burla, i les persones que treballen a primera línia de foc amb aquests avortaments diuen que el que això farà serà desprotegir justament menors, que els que no hi van amb el consentiment dels pares o de les mares és justament perquè no hi poden anar, perquè viuen en situacions molt desestructurades on un avortament o compartir un avortament podria fins i tot agreujar la situació. Sobre les dues qüestions, Odey i Toni, per començar. Hi ha diversos temes aquí. Un és la via, com es fa aquesta reforma, que no es fa via projecte de llei, sinó proposició de llei presentada pel PP, que és una manera d'eludir els controls del Consell d'Estat, etc. No s'haurà de portar als òrgans consultius. Exacte. És com a mínim qüestionable pel que fa al procediment. El part que es vulgui fer tan exprés també denota, com el que dèiem abans, una raó claríssima d'electoralisme per acontentar els sectors més d'extrema dreta o més antiavortistes que havien quedat descontents amb el fet que Ruiz Gallardón no hagués pogut tirar l'altra reforma de l'avortament. I després això, sobretot perquè la llei vigent des del 2010, el que preveu pel que fa a l'avortament de les menors d'edat és que el consentiment patern no és necessari, però es especifica en casos de violència, fins i tot. És a dir, famílies on hi ha maltractament físic, etc., i eren uns supòsits molt determinats. És a dir, jo no veig si la raó d'aquesta reforma és purament electoralista. No hi ha cap altra raó, crec, que pugui justificar-ho. Però en la línia del que deia abans el Toni Aire, i vist la reacció, estem en un altre cas que no suma, del màrqueting polític. És a dir, fer-la perquè t'ho porta el programa electoral i l'has de fer, però fer-la d'una manera que tampoc satisfà el teu, com a mínim una part del teu electorat, no? Sí, perquè a més, Lídia, jo crec que la gent ja ha descomptat que hi ha moltes coses que surten al programa electoral i no es compleixen i no passa res. És a dir, per exemple, el PP amb el tema dels impostos. És a dir, com que sempre t'ho podran justificar amb una conjuntura o amb un poder superior o supraestatal que els hagi condicionat, per tant, sempre es podran agafar això. En canvi, això sí que ho havien de fer. És evident perquè és una qüestió ideològica. Ara, jo hi sumaria un apunt a la qüestió formal que ens destacava l'Odey. És a dir, aquesta llei, aquesta proposició de l'avortament arriba al Congrés dels Diputats via grup parlamentari, per tant, no la presenta cap ministre. És a dir, per tant, recordem que això va cremar un ministre que representa moltes opcions de fer coses en el seu dia. I ell va parlar de sanitat, no de justícia, que també és diferent. I per tant, jo crec que aquí hem vist que tenen clarament una patata calenta. En el seu dia, el que és el gran gurú i assessor demoscòpic de Mariano Rajoy, que és Pedro Arriola, ja li va dir que si bé en un moment que estem parlant és que avui en dia passa molt ràpid, és a dir, van haver-hi unes eleccions el 2011 on el PP va guanyar per majoria absoluta amb unes propostes electorals que retrataven aquell moment social, però un cop això ha anat evolucionant, la nostra societat s'ha vist enmig d'una crisi brutal i la gent ha tingut altres prioritats, el que li va quedar clar al PP és que pel seu votant això no era motivació i en canvi activava el votant més d'esquerra, centre-esquerra i capes més àmplies, sobretot en el sector femení que no tenen per què ser de dretes o esquerres, que es mobilitzaven a la contra d'això. Per tant, què vam veure? Escolteu, mira, això ho portàvem al programa electoral. Com que el programa electoral té el seu punt també d'ambigüitat calculada, i parlen de la defensa del dret a la vida, defensa de la vida, etc., aquí cap tot, és a dir, des del que defensava Gallardón quan es va, diguéssim, passar de voltes a propòsit del que defensava, fins al que acabarà sortint per majoria absoluta del PP. Per tant, el PP de Mariano Rajoy fa allò que en sap tant en Rajoy, que és aquest tema, sí, sí però no,
ja l'ha fet, podrà dir davant dels seus que ell ha complert la seva promesa electoral, però no genera un foc. Una altra cosa és el que apuntaves també a propòsit del pacte antigihadista. Jo crec que aquí qui té sobretot un problema, a part, diguéssim, que l'Estat en si mateix o la ciutadania espanyola en aquest sentit, per un punt de... Mira, jo me'n recordo, quan van firmar Mariano Rajoy i Pedro Sánchez aquest acord a la Moncloa, el dia següent, gent tan diversa en un diari com Pilar Rahola o Enric Juliana o Enric Fernández al periòdico, per posar només 3 exemples... Hernández. Al periòdico, ara em despatxaran perquè és el meu director, però Enric Hernández, ho dic oficialment... Horeta, defensa'm. Però el cas és, van coincidir en que oferia ombres de dubte. És a dir, el que s'havia signat, és a dir, o el que hi havia la intenció de portar al Congrés dels Diputats, que és, escolta, era interpretable. És a dir, a propòsit d'això de subvertir l'ordre constitucional, doncs el 9-N i el que va fer el president de la Generalitat podia encabir-s'hi. Per tant, què passa? Això era terrorisme, això podia tenir conseqüències. Està bé que ara incorporin, sembla que és el que es diu, que hi hagi el supòsit de la violència, de la utilització de la violència tot plegat. Ara, jo, coneixent el PP, entenc el que han fet. Ara, jo del PSOE li diria que si pensés una mica més. Tenen un líder, que és Pedro Sánchez, que està en procés de maduració, i en els últims temps veiem que no sempre transmet una sensació de solvència i aquí va signar una cosa molt important, molt grossa. Ara ja sembla que ho arreglaran, però molt poc temps. Josep Maria, Antoni, sobre aquestes qüestions. Jo penso que legislar és o molt fàcil o molt difícil. O és molt fàcil i hi ha un problema i anem a fer una llei per tapar un problema, i saps que els anglosaxons, quan tenen un problema, creen un comitè per discutir. I a Espanya, quan hi ha un problema, es fa una llei, Llavors, és molt fàcil. Directament. O vas al Codi Penal. Aleshores, o és molt fàcil o és molt difícil. Jo crec que el tema de l'avortament és molt difícil. A mi no me satisfà en absolut aquesta proposició, com deia molt bé l'Odei, que no és un projecte, proposició de llei orgànica de reforma del Codi Penal. Jo crec que, evidentment, un menor d'edat no pot decidir, menor de 18 anys, és a dir, un menor de 18 anys no pot decidir determinades coses perquè no té la plenitud, la capacitat d'obrar, es diu així en dret, no té la capacitat d'obrar. Per tant, sembla que hi hauria d'haver-hi un consentiment dels pares i en cas de conflicte que resolgués un jutge. Això per començar. Però a mi no em satisfà gens tampoc aquesta proposició de llei orgànica ni la situació que existia amb la llei anterior, reguladora no d'un dret a l'avortament, perquè no se li deia així, sinó a la salut reproductiva. El cas de l'avortament és un cas típic de conflicte de drets. Jo ja sé que des d'un posicionament ideològic es pot dir els drets de les mares i des d'un altre es pot dir els drets del nen, etc. Però hi ha un conflicte de drets entre un dret a la llibertat personal de la mare i un dret a la vida per part del nadó. I s'ha de buscar el punt per protegir al màxim. A mi em dóna la sensació que la llei, tal com estava pel Partit Socialista, és a dir, una llei de plaços, de terminis, no protegeix suficientment. Que és el més estès a Europa, diguéssim. M'ho sembla molt bé. Hem de preguntar-nos també, Jordi, si era un debat social aquest. És una altra de les preguntes que ens podríem qüestionar. No, per mi és un debat de drets fonamentals, és a dir, el dret fonamental protegeix a una persona davant de qualsevol majoria. Sí, però saps que el teu dret a la informació i a la llibertat d'expressió és immune a qualsevol majoria. Però saps que llavors entrem en el debat a propòsit d'aquest ésser viu. És a dir, és un debat que... És que per mi és un debat. No ens l'acabaríem. No ens l'acabaríem mai. Sí, però mira com l'han acabat. És molt difícil. Mira com l'han acabat. I el van començar, No, per mi no està ni acabat ni començat, vull dir. Políticament. Josep Maria i Antoni, us he posat sobre la taula dos temes molt diferents, perquè els dos parteixen del Congrés però no tenen res a veure. Avortament o jihadisme? El que vulguis. A veure, no? El que vulguis. I el tema de l'avortament em passa una mica com en Jordi. És molt difícil que hi hagi una solució. O sigui, que hi hagi una solució de consens perquè pesen molt les conviccions, algunes d'elles religioses, altres senzillament ètiques, humanes i filosòfiques. I que d'alguna manera dius, escolta una cosa, qüestió prèvia. Una noia que ha avortat la podem enviar a la presó, sí o no? Oi que diem, home, no. Espera. Oi que em dic que no? Aleshores, no entrem per la via penal si estem intentant... Que era on estava abans de la reforma... I l'altre, que jo m'agrada provocar, ja ho saps, i he de dir, es pot ser perfectament agnòstic i estar en contra de l'avortament. El gran error que tenim és haver-lo vinculat perquè algú s'ha apropiat el tema, la bandera,
a partir de principis estrictament religiosos. Jo crec que això no és correcte. Però, Pots parlar amb metges... És que a favor de l'avortament no hi ha ningú, no? Justament anava aquí, jo em pregunto si a favor de l'avortament hem de considerar que hi ha algú, no hi ha ningú a favor de l'avortament. Per això t'he començat pel revés. Algú vol enviar a la presó a una noia que ha avortat? I el metge? I els metges que l'han I col·laborat, el metge que ha intervingut? Jo aquí m'agrada veure, intentem-ho, comencem a enviar a la presó gent que s'ha saltat la llei d'antiavortament i no ens en sortirem. I l'altra, que jo crec que és la pregunta que ens hauríem de fer, profunda. Aquestes lleis que hem tingut fins ara han augmentat o han minvat els avortaments? Perquè hi ha una qüestió prèvia, és a dir, que la situació idíl·lica o ideal seria dir, escolti, ningú hauria d'avortar o tothom hauria de tenir dret a tenir els fills que ha decidit tenir. Aquesta seria la lògica. Les estadístiques diuen que no ha augmentat. Que no han augmentat. Que no han augmentat els avortaments. No, que no n'hi ha més des de la reforma de la llei d'avortament. Per tant, aleshores, tornem, perdoneu-me la vulgaritat, igual que el tema de les carreteres, si no calia tocar-la, per què hi tornem a entrar? Només per raons ideològiques. És que la llei prèvia no és... No perquè hi hagi un problema que dius no l'hem solucionat bé, hem de canviar la llei. És que, el que està dient l'Odei, si a més les xifres són idèntiques, potser que no s'ha fet tan malament l'anterior llei i, per tant, més val... I després hi ha una qüestió que a mi em té realment dolgut, no? Que el progrés cultural, educatiu, etc. que hem tingut a Espanya no ha servit per gaire a l'hora d'impedir aquest tipus de situacions extremes. Ara, però és això, és a dir, les xifres, les dades, les estadístiques et donen... No et reflexen un augment del nombre d'avortaments amb aquesta llei, la llei que hi havia dels temps socialistes, però és que, a més, és perquè no era una llei pro-avortista. És a dir, aquí s'estan mantenint uns supòsits, s'estan mantenint uns preceptes. Sí que és veritat que segurament el que hem de mirar és en segons quines edats o en segons quines condicions de la dona, és a dir, augmentar la seva capacitat de, deien, de protecció, de saber exactament què fa, què es fa, aquella dona que tingui l'assessorament, la cobertura, etc. Però tot això no es podia fer amb la llei anterior? És la pregunta, per tant. Antoni, sobre aquesta qüestió. És un tema molt pelut. Jo, la veritat és que no estic d'acord amb el que has dit, que la gent no estigui a favor de l'avortament. La gent està a favor de l'avortament. El que passa que després hi ha sempre, quan hi ha la màscara de fer veure que no, però el fet és que existeix com a valor moral. T'asseguro que no conec cap dona que estigui a favor de l'avortament, Antoni, com a concepte. Això és una afirmació retòrica. És a dir, el fet és que el corrent feminista que va aconseguir ja fa molts i molts anys l'hegemonia moral sobre aquesta qüestió, faig servir aquest concepte d'hegemonia moral, és a dir, considerar que això és bo, el que s'havia de fer, va guanyar l'hegemonia fa molts i molts anys i aleshores aquí no es pot ni discutir perquè automàticament ja ets un carca. I aleshores, quan aquests carques s'organitzen i fan molta força, aleshores aconsegueixen pressionar un partit, per exemple, perquè faci determinades posicions, i ja entrem en la qüestió ideològica. Però aquí a Barcelona, per exemple, han passat coses. Un personatge com Miró Ardèvol ha estat blasmat, ha estat burlat, ha estat considerat un... En fi, se l'ha expulsat gairebé de l'Àgora, quan aquesta persona va perseguir de manera molt incisiva unes clíniques on es feien avortaments amb nens perfectament viables. I hi ha reportatges de la televisió Suècia o danesa que ho explicaven. I que ha acabat als tribunals, aquest cas. I com s'ha plantejat aquest judici? No, ha acabat als tribunals perquè existeix el Codi Penal, que és el que estem discutint. En quins termes s'ha plantejat aquest judici? En quins termes s'ha plantejat? Quina retòrica hi ha hagut a darrere d'aquesta clínica i a darrere de les posicions d'aquest grup de Miró Ardèvol, no? I quin silenci n'hi ha hagut a la major part de sectors de la societat més centrals que no han gosat, no s'han atrevit a discutir això. I llavors, quan hi ha molta pressió... Jo això t'ho rebato perquè aquest programa, i a més estem parlant d'un cas, les clíniques del doctor Moren, que estàs parlant d'aquest cas, fa molts anys d'això, i jo recordo que era l'etapa on jo estava en aquest programa, quan encara hi havia el Josep Cuní, i d'aquest tema n'havíem parlat moltíssim. Habitualment intentem sempre convidar a totes les parts d'un tema que efectivament va ser molt conflictiu, molt delicat,
Ho dic perquè faig aquesta apreciació, Antoni, perquè en aquest sentit, Sí, però que diguis que no se'n va parlar, em sap una mica de greu, perquè és que ho recordo perfectament. No dic que, a veure, s'ha d'agafar les coses en el seu... Sí, no, entenc la línia de la teva argumentació. No podem matisar tant, no? Naturalment que se'n va parlar, sobretot quan era d'actualitat, quan hi havia el judici, però jo em refereixo que, com a preocupació, tantes coses que ens escandalitzen de tanta mena, i aquesta preocupació no apareix si no és a partir del moment de l'actualitat. Em refereixo quan no és d'actualitat, no? Quan hi ha una persona que diu està passant això i fins que no apareix una denúncia i no es porta al jutjat i llavors apareix la discussió, però la discussió se l'emporta el vent i no se'n parla més. Per això a mi em costa molt discutir, perquè primer no entenc, tampoc estic d'acord que els catòlics s'hagin apropiat d'aquesta qüestió. Les manifestacions amb bisbes al davant, de qui eren? Per quin motiu? Això és una... Però no és un tema dels catòlics, és que és un tema ètic. A mi el que em sorprèn... Jo l'he plantejat des d'una perspectiva jurídica. A mi el que em sorprèn és que des de les posicions del progressisme, és a dir, avançar cap al màxim nivell i quota d'humanisme a la societat, que per mi això és el progrés d'una societat, si estem d'acord amb això, doncs aquest tema es doni per tancat, des d'un punt de vista ètic, i que es deixi que quedi en mans d'uns sectors que són naturalment ideològics, que tenen unes creences determinades, com si fos un reducte de gent antiga. Per mi aquesta qüestió es planteja o no es planteja a Europa, que no es planteja a Europa. En alguns llocs hi ha, per exemple, a Itàlia, hi ha uns debats molt més interessants i molt més regulars sobre aquesta qüestió. Hi ha molta més gent laica a Itàlia i declaradament no religiosa que està criticant l'avortament i que està en posicions contràries a l'avortament. A altres països d'Europa també hi ha aquest debat. A França ha estat molt fort el debat moral que hi ha en els últims anys. És a dir, és un debat que per mi és la prova del cotó, la prova de l'algodó en aquell anunci, del nivell de civilització. Amb això no estic dient d'una societat, amb això no estic dient naturalment que les dones que avorten estiguin en regrés civilitzatori, sinó que em sembla que està mal resolt la reflexió sobre la qüestió de l'avortament. Fixa't bastant d'acord, és a dir, ningú el defensa l'avortament, no deixa de ser un drama, no deixa de ser un drama per qui l'ha de passar. Però el problema no és el posicionament ètic, religiós, humanístic, filosòfic, el problema és la seva regulació legal. És a dir, el tema no és que una dona que passa el drama d'un avortament hagi d'anar o no hagi d'anar a la presó. El tema és, i la intervenció d'un metge, per exemple, amb una interrupció del procés de gestació? És a dir, la vida no mereix una protecció determinada en relació a un altre bé jurídic. Jo faig un debat jurídic, mira, entre dos béns jurídics, llibertat dona, dret a la vida. Hi ha molts conflictes d'aquest tipus. Dret a la informació, dret a l'honor. Quin pesa més? Doncs aquí és el mateix. Dret a la llibertat, dret a la... Per dir-te un típic dels periodistes, no? Doncs dret a la vida, dret a la llibertat personal. Quin pesa més? El problema que passa amb això, com en tantes altres... Si era viable o no era viable, no és un tema. És una llei de terminis o de supòsits. Jordi, el problema que passa amb això, com en tants altres debats, i aquí ens n'hem trobat amb més d'un damunt d'aquesta taula que ens ha monopolitzat moltes converses, és que no és un problema jurídic, només. És a dir, i no dic... No, però s'està tramitant una llei. No, i tant que no. És un tema de concepció humana, filosòfica... Està molt bé que els juristes ho circumscriviu a una qüestió jurídica, però això no és una qüestió jurídica només. I ho dic pel següent. És a dir, el debat, deia l'Antoni, que es tanqui o que no es tanqui. És que aquest debat no es tancarà o no es tancarà políticament, és socialment, que estarà o no estarà damunt de la taula. Els partits polítics, evidentment, són una translació, són els nostres representants a les institucions i, en teoria, hi responen a una pulsió social. Però hi ha temes que quan no són a l'agenda... Hi ha temes que quan no són a l'agenda política, l'agenda social, si el reivindica, els posa a l'agenda. Ara aquesta qüestió no hi era. I jo parlo de centralitat política. És com quan deia l'Antoni. Dius que sí que hi ha gent a favor de l'avortament. Alerta, quan diem gent i generalitzem en aquest cas, hem de parlar de centralitats. És a dir, sí que hi ha les del Femen, per exemple, que surten i diuen aborto es sagrado, el aborto es sagrado. Però quanta és aquesta gent? Què fan aquesta gent? Quin és el seu tipus d'activisme? Per què fan el que fan? La centralitat política, la centralitat social a nivell de l'estat espanyol, si som curosos, entenem que
no era problema per la major part de la gent. És a dir, no era una qüestió que hagués provocat problemes des d'un punt de vista sanitari, que hagués provocat problemes des d'un punt de vista significatius a nivell clínic o a nivell hospitalari. No era tema, i la política jo crec que en aquests casos és quan perd oportunitats per demostrar-se com a sinònim de solucions i no per generar problemes on no hi són, que de vegades passa. Jo crec que en un estat no confessional el tema de les qüestions ètiques i morals s'han de deixar la llibertat individual. Ningú ha d'imposar el seu criteri sobre un altre i, per tant, la llei d'ara, que està fixada en terminis, setmanes, etc., em sembla el que menys intervé, diguéssim, amb la moral i l'ètica de cadascú. Jo crec que això, l'àmbit és aquest, l'individual de cadascú. Després, es parla molt del tema de l'avortament i es parla gairebé zero de la prevenció dels embarassos no desitjats. És a dir, què passa amb aquest tema? Que és el gran tema, prevenir aquests embarassos. L'educació sexual de les menors és adequada, no és adequada, a les escoles se'n parla prou. No sé, jo crec que aquest és el tema en qüestió, perquè si no, després sempre anem a quan el mal ja està fet, entre cometes, no? I llavors és un debat que pot ser momentani, però que no va a la causa del problema, que és el tema de la falta d'educació sexual, etc. I un altre tema, es parla molt del dret a la vida, així en general, però hauríem de començar a parlar també del dret a la vida digna, és a dir, aquestes persones que demanen que no hi hagi l'avortament i que es prohibeixi l'avortament, com garanteixen que aquests nens que neixen tindran una vida digna si les condicions de les mares, si són mares solteres, etc., no tenen famílies amb recursos econòmics suficients, tindran una vida digna, perquè al final estem parlant de persones que han de desenvolupar una vida en societat i que sovint no tenen totes les garanties ni la protecció social necessària. Jo crec que aquest és un altre debat. O sigui, l'abans, el tema de la prevenció, i les persones o menors que volen tirar endavant els seus fills en condicions no òptimes, com ho fan? O sigui, quines ajudes públiques reben? I són molt mínimes. Jo estic molt d'acord amb el que diu l'Odei, en el que és la prevenció d'embarassos no desitjats, és a dir, aquest tipus de polítiques haurien d'existir, és a dir, per evitar situacions d'embarassos no desitjats. Estic bastant d'acord amb el que diu, que esclar, que no es pot, en un estat aconfessional, plantejar un model moral o un codi ètic determinat, estic bastant d'acord. El que passa és que, esclar, tampoc es pot sacralitzar, i utilitzo la paraula sacralitzar, un plantejament o un altre. Algú ha dit que s'havia parlat de l'avortament és sagrat, no? I hi ha altres plantejaments que et dirien la vida és sagrada. Jo no ho plantejo així, és a dir, no és un tema jurídic, i tant que no, jo no t'he dit que no, és a dir, probablement tampoc és un tema periodístic o exclusivament polític d'examinar quina és la pulsió social en relació a aquest tema, però si a mi l'enfoques aquest tema, enfoques un tema de protecció penal al dret a la vida, a mi em planteja molts de problemes. I em sembla que jo no puc legislar d'una forma, no me surt la paraula ara, una forma tan liviana com s'està volent fer. No es pot tirar només de codi penal. No es pot tirar només de codi penal. No es pot tirar només de codi penal. L'Odei ha dit coses molt interessants. Ara bé, si tu entres en la protecció penal de la vida, és a dir, el dret a la vida és molt important, igual que també el dret a la llibertat a la dona, però, clar, has de saber trobar on està el punt intermig. Bueno, per això estan els polítics i ho hem reivindicat. Si tu vas a tocar-ho jurídicament, per mi no és una bandera exclusivament d'una confessió. Però si he parlat dels agnòstics. D'una concepció ètica o humanística. Només he escoltat a l'Odei, el Joan. Jordi, ella ho ha dit, és a dir, no és una qüestió només de religió, és a dir, és una qüestió de què estem parlant, un debat, hi ha un debat polític, no periodístic, Jordi. Nosaltres, els periodistes, no estàvem parlant d'això fins que hi ha hagut un desencadenant polític i ho analitzem, és el normal. El que t'intentava dir és que tu apuntaves que això és, des d'un punt de vista jurídic, està molt clar, però no està molt clar, els polítics són els que legislen i han de legislar i fer lleis en funció a allò que consideren que ha de repercutir un positiu a la seva societat. Digue'm, en què solucionarà en res el que ha fet el PP amb aquesta llei? Perdona, el primer que ha criticat la llei del PP he estat jo. Sí, no, però per això, però és el debat, és el debat. Però, Toni, et critico la del PP i et critico la del PSOE anterior. Què tenia de dolent la del PSOE? Escoltem el Josep Maria i l'Antoni, que no hi estava d'acord, i canviem de qüestió. És a dir, a mi no em sembla... Que el debat continua, que aquest debat no està tancat, a les proves em remeto, i que és un tema que cada vegada que surt, òbviament, com que intentem portar persones que en general, sobre tots els temes que es posin sobre la taula, tinguin punts de vista diferent, en aquest, segurament més que en cap altre, es veu. Probablement m'he explicat malament, però el que m'ha dit l'Antoni, si s'ha entès això, vol dir que m'he explicat malament. Jo venia a queixar-me precisament l'apropiació indeguda d'un debat com aquests per gent, per conviccions estrictament religioses. I no m'enganyareu. Jo he vist manifestacions a Madrid amb tots els bisbes davant que han portat totes les parròquies que han pogut amb una sola motivació,
que és en defensa de la família tradicional, del seu concepte. I a més a més, amb una maniobra claríssima de desgast del govern en aquells moments, que era el govern del Partit Socialista. Es posi tothom com vulgui, i si no, ara que s'ha posat de moda, les hemeroteques, maldites hemeroteques que en diuen ara, doncs les hemeroteques ho podem anar a buscar. I l'altre que a mi em fa patir, o dir, el noi també. El noi també, totalment d'acord. Totalment d'acord. És que a tot un plat vas veient una altra vegada que tornem a treure l'esquema de sempre. És que la noia ha de tenir més precaució, és que ha de tenir millor formació. No, tots dos, sobretot perquè resulta, la setmana passada vèiem tots, jo amb esgarrifança, que la reproducció d'esquemes masclistes als últims anys a Espanya és brutal. Però fins al tema que la majoria de nois, o una part important dels nois, considera que és el seu dret controlar la nòvia a través del mòbil. Però escolta, per què estem fent? I aleshores aquesta cosa de tornar a separar-ho per sexes em sembla que és un altre grandíssim retrocés. Antoni. No, aquesta discussió m'incomoda molt per una senzilla raó, perquè és molt difícil emmarcar la visió que tenim de les coses. Es dona per fet que n'hi ha una, i aleshores, clar, tu estàs corregint aquesta visió amb un debat, quan en realitat jo és que tinc una impugnació genèrica sobre la vida actual i sobre la manera que els valors que tenim a la nostra societat. L'Odei els ha explicat molt bé i, per exemple, ha associat amb una gran naturalitat dignitat, viabilitat humana, dignitat amb economia. Bueno, és un dels indicadors que Sí, però ho has fet, si no ho constato. Ha parlat del valor individual com a únic i indiscutible en les nostres societats i ha identificat educació i escola. Després em sembla que en parlarem d'això. És a dir, això i molts altres elements que podríem anar citant són molt característics. Jo tots aquests els impugno, és a dir, jo no hi estic d'acord. L'altra cosa és que... I si volen aprofundir, els recomano el llibre de la finestra discreta de l'Antoni Puigverd, on aquesta impugnació general... Que no és un llibre d'assaig, sinó són fragments i reflexions de tota mena i també contrastos entre el passat i el present. Però, vull dir, la meva visió de les coses és diferent. No és que estigui en contra de l'individu. Al contrari, considero que és un dels elements del progrés de la història de la humanitat, la conversió de l'individu en ésser autònom, a través de l'origen cristià, del món grec, del Renaixement i de la Il·lustració, que són els diversos passos que fa la persona humana de tenir la seva autonomia i la seva... Ara, sí que em sembla que, de la mateixa manera que en la societat actual, com ha explicat molt, com se li ha destilat perfectament a l'Odei, la societat actual, el valor econòmic és únic, i em sembla que en parlem després, quan parlem d'ensenyament, doncs jo crec que aquest valor és un valor ètic que s'imposa a la societat com a únic valor indiscutible. És a dir, com que no hi ha valors, hi ha les lleis que la majoria decideix imposar, i les lleis venen imposades per la democràcia, la majoria imposa unes lleis, i el que aquestes lleis han d'acceptar, ho veiem amb la crisi econòmica, ho veiem constantment, és el predomini del poder econòmic. I el poder econòmic és el que determina totes les coses que fem, tots els actes i subordina a les lleis i, naturalment, a la política. Aquests són els dos elements que hi ha, les lleis de la majoria, que, com que la majoria decideix que els individus és el més important, cadascú que faci el que vulgui, però en canvi després se'ns imposen uns determinats valors als altres. A mi se m'imposa aquesta idea que no hi ha cap cosa discutible, que no podem arribar a cap acord ètic les persones, o que no tenim cap element que ens pugui unir més enllà del patriotisme constitucional. A mi el que em sorprèn és que això es defensi a Catalunya quan parlem de l'avortament o quan parlem d'aspectes religiosos, i en canvi després tot això desapareix quan parlem del tema nacional, perquè aquí no lliga. El tema nacional no lliga llavors amb la qüestió del patriotisme constitucional, com bé s'encarreguen de posar-ho en contradicció des de Fernando Savater a Albert Rivera a Catalunya internament. És a dir, per mi, i en aquest sentit hi ha un debat en el món també que han protagonitzat en part dels neoconservadors americans, però també els neocomunistes o neoprogressistes que estan apareixent a Europa, i són dos corrents completament oposats, però tenen un punt de coincidència que em sembla important de remarcar. No n'hi ha prou amb lleis per entendre'ns en una societat d'individus. Necessitem compartir uns valors comuns. I jo crec que un dels valors comuns que venen de la nostra tradició són els valors de l'humanisme. Si els valors de l'humanisme els deixem de banda
per realitats econòmiques, per problemes concrets, doncs, clar, en fi, doncs ho fem, però estem traint una tradició. I jo crec que aquest debat no el fem a la societat, no el fem correctament, perquè abandonem la possibilitat i la necessitat, jo crec, que en una societat hi hagi valors compartits, no només lleis compartides que es decideixen per majoria i no només interessos econòmics que determinen la vida humana. Deixa'm reblar el clau. Breument, i després per al·lusions li donarem la paraula a l'Albert. Agafant la tradició humanista, s'arriba a un moment històric a la Revolució Francesa en què uns senyors proclamen uns drets de l'home i del ciutadà. Aquests drets són uns drets fonamentals i són, mira el que dic, immunes, és a dir, gaudeixen d'immunitat davant de les majories conjunturals. Jo mai podré fer una llei, per molta majoria que tingui, per limitar-te la teva llibertat d'expressió, perquè és un dret fonamental. I mai podré fer una llei per limitar-te el teu dret a la vida, perquè és un dret fonamental. I està al marge de les majories conjunturals. I aquest és el tema. És a dir, si la concepció humanista et porta i arribes a una declaració universal de drets, i hi ha un dret que és el dret a la vida, aleshores és un tema molt sagrat al marge de consideracions ètiques, filosòfiques o religioses. I el que has de fer és buscar quin és el punt d'equilibri amb un altre dret, no menys fonamental, que és el dret a la llibertat. Sí, jo crec que la lògica política i la manera com es legisla va absolutament en contra del que planteges. És a dir, jo estic d'acord en la idea de que s'hauria de fer un debat molt més a fons i parlar realment de quins són els valors que haurien de predominar o no. Però el funcionament polític, les legislatures de 4 anys, les necessitats electoralistes d'uns i altres dificulten molt aquesta qüestió. Pel que fa referència al tema de l'economia, del que parlàvem, del que comentaves d'això, de que parlava del dret a la vida digna i de que un cop una mare i el pare també, el que passa és que sovint el pare se'n desentén, no sempre, però en els casos aquests d'avortament van associats sovint a un pare que se'n desentén, no? Doncs crec que no és l'únic element, és evident, però és un element més que pot pesar a l'hora de prendre aquesta decisió. I ho deia en el sentit aquest, doncs això, que quan es parla de la qüestió de l'avortament, hi ha gent que tendeix a pensar en la idea d'aquesta que els fills han de tenir sigui com sigui, sense mirar les condicions, i no només econòmiques, sinó això, d'educació, tant a l'escola com fora de l'escola. Però vull dir que és molt més complex sovint del que es vol fer creure i que el tema de la maternitat també requereix, o hauria de requerir, per tenir justament una societat més assentada en aquests valors que comentaves, uns fonaments, diguéssim, a l'hora de prendre aquestes decisions que fossin molt sòlids i garantir això que aquestes persones que es porten a la vida tindran uns drets garantits, una educació garantida i uns recursos mínims per poder-se desenvolupar. És 11:15, el que deia, el debat no està ni molt menys tancat i, de fet, la prova la tenim en què el propi partit que va posar això al programa electoral i que, per tant, volia introduir un canvi, s'ha hagut de fer enrere. És a dir, que fins i tot dins un partit... A sobre els ha sortit un papa que no els hi va gens bé, perquè els hi ha parlat de no parir components. Cosa que, efectivament, no és només que una altra prova del cotó, que efectivament el tema és de tot menys fàcil. Deixeu-me fer un canvi radical.